Aquest vídeo és per explicar-vos la planificació de la sembra de cara a l'adjunt del 2026. Serien els cereals d'hivern que es començaran a sembrar aquesta tardor i els d'estiu de l'any següent. Llavors, recordar-vos que per planificar la sembra hem de tenir en compte dos blocs. Un que és la condicionalitat, que afecta la totalitat de l'explotació i que és obligat compliment per cobrar ajudes directes com per exemple el valor dels drets. Si no es compleix en la condicionalitat, el primer any te descompten entre l'1 i el 5%, el segon any entre el 5 i el 15%, fins que al quart any ja no pagaríem PAC si portes 4 anys seguits sense complir la condicionalitat. I veurem quines són les que hem de complir de cara a tindre la sembra ben planificada. I després també hi ha més condicionants de sembra, però afectarien els ecorègims, principalment P3 i P4, però són voluntaris i es pot complir per la totalitat de l'explotació o només una part. Llavors, si només ho complim per una part, només donem un ajut d'ecorègims per aquella part d'explotació que es compleix. Doncs hem de repassar. Primer, la beca en 8, que és la que ens obliga a fer guarets, ja ha desaparegut. No cal fer guarets, o sigui, recordar-vos que no cal fer guarets per complir la condicionalitat, però sí parlarem de la beca en 7, que afecta la planificació de la sembra, que és la dotació de terres de cultiu. Llavors, això només és obligat compliment per explotacions de més de 10 hectàrees, per tant, totes les de menys de 10 hectàrees de terra campa de cultiu estan exemptes de complir, i també estan exemptes les explotacions que, tot i fer més de 10 hectàrees, tenen un 75% d'aquesta terra de cultiu dedicada al guaret o lleguminoses, o una combinació d'aquestos, i també les explotacions que en el total de la superfície agrícola el 75% està ocupat per pastures permanents, producció de farratges o conreu sota l'aigua, com l'arròs. I també les explotacions de producció agrària ecològica. O sigui, totes aquestes tres tipologies d'explotacions també estarien exemptes, ja complirien per defecte la beca amb 7. Si no és aquell cas, que és un productor normal de cereal, teniu dues opcions per fer. Els que vau triar l'opció A l'any passat, heu de continuar per aquesta opció A, que és la de rotar un 33% com a mínim de les terres de cultiu cada any, que vol dir que al cap de 3 anys ha d'haver rotat tota l'explotació. D'acord? És l'opció que no recomanàvem fer. Recomanàvem més anar per l'opció B, que és realitzar una diversificació de forma anual. Però si algú va fer l'opció B l'any passat i la volgués passar a l'opció A el 2026, podria, però no al revés. O sigui, els que van entrar a l'opció A l'any passat ho han de fer durant 3 anys per aquesta via. I l'opció B és fer la diversificació de cultius. Això és un còmput que es fa anualment i és comprovar si l'explotació en terra de cultiu té entre 10 i 30 hectàrees, cal fer 2 cultius com a mínim. I el principal no pot ocupar més del 75% de la superfície. Si l'explotació és de terra campa de més de 30 hectàrees, se requerirà un total com a mínim de 3 cultius. Per què? Perquè el principal no pot ocupar més del 75% de la superfície i els dos majoritaris no poden superar el 95% de la terra de cultiu. Això vol dir que hauria d'haver un tercer que com a mínim ocupi el 5%. Després, pels ecorègims, aquí us poso els imports perquè també es pugui valorar una mica si val la pena o no val la pena complir aquests requisits per cobrar aquest import d'ajut. Per la terra campa de regadiu, el primer tram de les primeres 25 hectàrees se cobren a 147 euros l'hectàrea i a partir de l'hectàrea 25 a 103 euros l'hectàrea. Amb el secà normal, les primeres 70 hectàrees se cobren a 46 euros i a partir de l'hectàrea 70 a 32 euros. I amb els secans humits, les primeres 30 hectàrees se cobren a 83 euros i a partir de l'hectàrea 30 a 58 euros. Què hauríem de complir amb aquest ecorègim de la pràctica P3? El primer requisit és que ha de rotar un 50% de la superfície de terra de cultiu que acollim amb aquest ajut, que vol dir que si jo tinc 100 hectàrees de terra campa, i aquest càlcul no es fa a nivell de tota la terra campa, sinó per diferenciar en regadiu de secà humit. Llavors, per exemple, si estic fent l'ecorègim al regadiu i tinc 100 hectàrees al regadiu i vull cobrar les 100 hectàrees, hauria de rotar almenys el 50%, cal que 50 hectàrees canvien de cultiu de l'any passat amb aquest any. Sabeu que les dobles collites compten com a rotades, i en el cas que tingui més d'un 25% d'aquesta superfície ocupada per cultius plurianuals, com l'alfals o la festuca, aquest percentatge de rotació baixa al 25%, el que seria el resto de terra. Què vol dir? Si jo tinc 50 hectàrees d'alfals, que ja seria més del 25%, només caldria rotar el 25%, però de les 50 hectàrees que no són alfals, amb la qual baixa el nombre d'hectàrees que han de rotar moltíssim. Llavors, els cultius plurianuals no estan obligats a rotar, excepte l'any d'implantació. O sigui, l'any que arrencarem l'alfals o la festuca, si va seguit de festuca, comptaria com no rotat. Caldria que aquell any canviéssim de cultiu. I mai les lleguminoses poden anar després, o sigui, poden anar precedides d'un guaret. O sigui, normal després d'haver fet una lleguminosa és fer un cultiu que capta aquest nitrogen. Per tant, recordar-vos que després de lleguminoses no es poden fer guarets. Va haver unes novetats pel 2025, que també són d'aplicació per aquest 2025,
26, que en regadiu i secà el mínim del 10% de la superfície d'espècies millorants i del 5% de lleguminoses se manté. O sigui, en regadiu i secà cal que d'aquesta superfície que acollirà l'ajut, si són 100 hectàrees serien 10, 10 han de ser d'espècies millorants i com a mínim 5 han de ser de lleguminoses, en la qual quasi la recomanació, com que millorants pràcticament només fem la colza, i a lleguminoses tenim alfalsos, vesses amb cibades, esparcetes, molts més cultius, quasi la recomanació és fer ja directament el 10% de lleguminoses per complir amb aquest paràmetre. Si no, hauríem de fer 5 hectàrees de lleguminoses i 5 hectàrees de millorants com la colza. Amb els secans rigorosos de l'urgell, urgell, segrià i garrigues, mínim un 10% de la superfície ha de ser d'espècies millorants, però es baixa el percentatge de lleguminoses al 2,5. O sigui que ja podria tindre un 7,5 de colza i un 2,5 de lleguminoses. Desapareix, perquè abans hi havia un topall màxim de guaret, això ha desaparegut, i quan jo vull cobrar aquest ecorègim per la meva explotació té menys de 10 hectàrees, només cal complir una d'aquestes dues coses. O faig un 50% de rotació, sense espècies millorants, o sigui, si l'any passat tenia 8 hectàrees i les 8 hectàrees les vaig fer d'ordi, o si ara faig 4 de blat i roto respecte a l'any passat, doncs ja compliria amb aquest paràmetre. O diversificar el cultiu, de manera que tinga dos cultius i el principal no ocupi més del 75% de la superfície. Això seria per a explotacions de menys de 10 hectàrees. I si fem la pràctica del P4, de la sembra directa, sabeu que el mínim que s'ha de fer amb sembra directa ha de ser un 40% i amb aquest 40%, que no es pot llaurar, també he de fer una rotació anual del cultiu. O sigui, jo la meva explotació tinc 100 hectàrees de secà, faig sembra directa a totes les hectàrees, però cal que almenys el 40%, 40 hectàrees, canvi el cultiu de forma anual, en aquest cas seria del 25 al 26. Aquí estan també els plurianuals, no estan obligats a rotar, i el mateix, les lleguminoses no poden anar seguides d'un guaret, sinó que han d'anar seguides d'un cultiu. Aquí us poso l'import que es va cobrar el 2024, sumant-hi els 25 euros per hectàrea de la plurianualitat. Què vol dir? Que el qui cobra aquests imports ja va fer sembra directa, va fer el P4 l'any anterior, sinó que amb aquests imports s'haurien de descomptar 25 euros per hectàrea. Els trams al regadiu de l'hectàrea 0 a la 25 són 379 euros, a partir de l'hectàrea 25 a 128 euros l'hectàrea, en secà de l'hectàrea 0 a la 70 són 71 euros, a partir de l'hectàrea 70 són a 57 euros l'hectàrea i en secans humits de les primeres 30 hectàrees a 108 euros l'hectàrea i a partir de les 30 hectàrees a 83 euros l'hectàrea. Bé, això és tot. Si hi ha qualsevol dubte, ja ho sabeu, podeu contactar amb les oficines, us donem un cop de mà. Recordeu que ens podeu demanar l'adjunt de l'any passat amb els cultius que teniu posats amb Excel i sobre aquell Excel podeu planificar la previsió de campanya i si ens ho feu arribar o passeu per les oficines podem mirar si complim tots aquests paràmetres tant de condicionalitat com de corrègims. Vinga, fins a la propera.